Bé, sóc l'Albert Tort, jo sóc enginyer en informàtica, sóc el director tècnic en una empresa d'enginyeria informàtica també, i en l'àmbit polític, diguem-ne, sóc regidor a Sant Martí Sarroca, sóc vicepresident primer del Consell Comarcal de l'Alt Penedès i porto ja, bé, en aquesta etapa sóc el secretari d'organització del Partit dels Socialistes de Catalunya, l'Alt Penedès i el Garraf, i he estat l'executiva socialista de les nostres comarques des de pràcticament quan tenia 18 anys. Per què sou del partit que sou? Bé, bàsicament perquè el que compartim en el PSC són uns valors molt clars de justícia social, de voler reduir les desigualtats socials que veiem a la nostra societat i de posar el focus en aquests aspectes, no? En la necessitat de compartir, de dialogar, de trobar-nos i sempre fer-ho amb la voluntat de millorar la societat, no? Aquest és el que ens uneix sempre que parlem del PSC i del socialisme en general. Per tots els condicionants que les envolten, aquestes eleccions són... Estem en unes eleccions que o són de canvi d'una vegada o són de mantenir el mateix que portem donant toms i toms i toms durant els últims 10 anys. Què ens hi juguem els catalans el 14 de febrer? Ens hi juguem, jo diria, tres coses, no? Nosaltres ho definim. En primer lloc, tornar a una Catalunya del retrobament. Hem viscut aquí estratègies de confrontació, diguem-ne, que han guiat la política catalana. Nosaltres diem prou a això i prou a transcendir aquesta confrontació fins i tot més enllà de l'àmbit polític, a la societat, perquè això no ens ha servit de res. En segon lloc, ens hi juguem tornar a una Catalunya, diguem-ne, amb més seny del que hem tingut fins ara, amb subgoverns allà barallant-se entre ells i sense aconseguir grans resultats, especialment en moments com els que vivim ara. I finalment ens hi juguem passar d'un mal govern, que està clar que tenim un mal govern, només cal analitzar la situació i veure com ha funcionat en els últims anys, per passar a un bon govern que implica centrar les prioritats en allò que realment ens importa, no en allò que s'han centrat en els últims anys. Quin país proposa el vostre partit? Proposa, l'eslògan, un dels primers eslògans era Torna a Catalunya, no? El que proposa el PSC és que tornem a una etapa en la que el país sigui de tots, en el que no es parli només de la unitat independentista, per exemple, que no és tal, però que sigui un país que s'adreci a tothom, pensi com pensi, que siguem capaços de trobar el comú denominador per avançar, que no és el que hem estat fent els últims anys. Per tant, una Catalunya de tots, del retrobament, i una Catalunya en la que realment es posi més valor en la gestió d'allò que fa un temps enrere, abans de les retallades, abans del 2010, amb els governs de Progrés de la Generalitat, en deien les 3 M's, no? Els mestres, Mossos i metges com a prioritat. Ens agradaria tornar a aquesta Catalunya en la que tots hi som convidats i aquesta Catalunya que centra les prioritats en aquests aspectes. Què aporta la veu de l'Alt Penedès al Parlament de Catalunya? Bàsicament, nosaltres diem que volem un Penedès que sigui no només les ganes d'explicar que plantem la bandera del Penedès, que moltes vegades també ens hem trobat això, sinó un Penedès que sigui progressista, que digui sí a parlar de tot i no que contínuament estigui amb la sensació del no a tot contínuament, perquè això també ens fa estar en una roda que no pot ser. Per tant, un Penedès progressista que vulgui avançar, un Penedès que equilibri això amb la voluntat de ser mediambientalment sostenible, evidentment, un Penedès també que se centri en reduir les desigualtats territorials que a la nostra comarca encara es veuen més per la configuració que tenim i ara amb el Covid encara d'alguna forma són més evidents en alguns aspectes. I per altra banda també no perdre mai de vista que quan parlem de Penedès estem parlant també de que sigui una societat activa i amb oportunitats, no? Per què l'Alt Penedès està tan poc representat al Parlament?
Bé, jo crec que això depèn del moment, no? en el que vivim. El que està clar és que ho hauria d'estar més, no? I en tot cas hi hagi més o menys representació en la figura d'un diputat, jo crec que els partits polítics, no? Que estem, no? a la comarca de l'Alt Penedès, hauríem de traslladar qui sigui i no només centrar-nos, en fer propostes al Parlament, diguem-ne, que a vegades tenen molta projecció o més projecció pública, sinó amb d'altres. Jo sempre poso l'exemple també en aquesta darrera legislatura, el PSC de l'Alt Penedès Garraf, per exemple, va presentar una proposta que no ha sortit, no, ni ha tingut un gran ressò, però que ens semblava important a nivell d'educació, sempre que parlem d'aquest tema, no? Que era demanar una revisió del decret de transport escolar per reduir les desigualtats que es produeixen en àrees disseminades amb el transport escolar obligatori. Això ho hem demanat, el Parlament ho va aprovar i després el govern, durant tot aquest temps, ja sigui per les prioritats, segurament que aquesta no entrava dins de les prioritats que hi havia, doncs no ha fet cas, o ha fet cas omís a aquesta proposta. Jo crec que aquestes propostes concretes són les que s'haurien de proposar en el Parlament i fer arribar, perquè realment són les que tenen importància des del nostre punt de vista.